L'Ajuntament de Pollença en funcions legitima damunt la botzina les obres de reconstrucció de l'emblemàtic Hotel Formentor. La cadena Four Seasons en un principi només tenia llicència municipal de reforma, però va tomar tot l'establiment que fins ahir reconstruïa sense títol habilitant. El decret de Valdia legalitza així les actuacions fetes des del principi i en cap moment el consistori li ha obert un expedient de disciplina urbanística. Amb una superfície edificada de 17.000 metres quadrats passa de 122 habitacions a 110 i s'incorporen nous equipaments com un spa. Aquesta reconstrucció està permès dins la llei Covid, d'uns establiments hotelers, en aquest cas només per uns establiments hotelers, no hagués estat permès si hagués estat un edifici residencial, i nosaltres sempre hem defensat aquesta seguretat jurídica, que estava supeditada a informes d'altres organismes, és així, nosaltres hem esperat a tenir tots els informes, tant de residus, tant de, en aquest cas, de Xarxa Natura, de la Comissió Balear de Medi Ambient. El pressupost del projecte és de 25 milions d'euros i el termini d'execució és de 3 anys. Tot i que la previsió és acabar les obres l'abril de 2024, tenen termini legal per executar-les fins al 2026. El que hem aconseguit és donar una seguretat jurídica, no només a l'Ajuntament, sinó també a l'Ajuntament i a la pròpia promotora perquè puguin tirar això endavant. Però nosaltres reconstruïm el volum que hi havia inicial, lògicament, a les tècniques actuals i fent un establiment de primera categoria, que és el que sempre s'ha plantejat per l'Hotel Formentor. Fins ara, l'Ajuntament pollencí ha ingressat 2,8 milions d'euros en concepte de taxes i imposts.